desarticulat un grup criminal que abusava sexualment de menors a Gandia. Presentació del foc i flama a Gandia i anunci del batès faller. La Guàrdia Civil de València ha desarticulat un grup criminal que captava menors d'edat oferint-les refugi en un habitatge que ocupaven per a després oferir-les substàncies psicotròpiques i mantenir relacions sexuals amb elles. La denominada Operació Alaic -like va començar a la fi de juny de l'any passat a conseqüència de la interposició d'una denúncia per a la desaparició de dos menors a la Safor. Les joves es van allotjar durant una setmana en un habitatge ocupat per detingut a Gandia, on es trobaven drogades i mantenint relacions sexuals amb diversos homes. La col·laboració de la mare d'una d'elles va ser vital per a la seva localització, ja que fent-se passar per una menor va contactar amb un dels autors. Aquest va tractar de captar-la i després d'un operatiu policial, la Guàrdia Civil de València va localitzar el lloc en el qual es trobaven les xiquetes, que van ser traslladades a l'Hospital de Gandia i entregades a les persones responsables de la seva custòdia, una vegada concretades les possibles lesions i intoxicacions en les quals van ser trobades a causa de la falta d'arrelament dels autors i amb la finalitat de salvaguardar els drets dels menors, els atges van tractar de determinar la identitat dels implicats el més ràpid possible. Finalment, després de l'operatiu policial desenvolupat, es va procedir a la fi del passat mes d'octubre a la detenció de dos dels autors i actualment continua en cerca i localització un altre dels integrants del grup criminal. Els detinguts per aquests fets són dos homes de 50 i 37 anys, l'home pendent de localització i detenció de 20 anys. Així mateix, un home de 43 anys que es troba intern en el centre penitenciari de Picassent està sent investigat també per aquests fets. Se'ls atribuïs els delictes d'abusos sexuals a menors. Les diligències han sigut entregades en el xutxat de primera instància, instrucció número 3 de Gandia. El dissabte, sobre les 13.30 hores, un helicòpter de rescat en alta muntanya dels Bombers acudia a Marxoquera en rebre l'avís que un home de 60 anys d'edat havia patit una caiguda en una zona d'escalada. Després del rescat, l'home era atès en el joc per una ambulància sense més complicacions. Continuem parlant d'eixa visita que realitzava a Gandia divendres passat la consellera de Política Territorial i Mobilitat, Rebeca Torró. S'hi transmetia tranquil·litat i es mantenia en el compromís de finalitzar la CB60. També marcava una data d'inici per a aquest projecte del tramvia Gandia-Oliva-Denia. Rebeca Torró afirmava que este mateix mes de gener es farà el primer pas per a impulsar esta connexió ferroviària amb l'inici de la tramitació. Això sí, la consellera de Política Territorial i Mobilitat reconeixia que serà una infraestructura molt complexa, però no obstant això afegia que la Generalitat Valenciana apostarà per este tramvia que connecte la Safor i la Marina i que per això ja inclòs en els pressupostos de 2023 una partida econòmica per a licitar aquest estudi informatiu. A partir d'ací, Rebeca Torró detallava que es va a continuar treballant amb els ajuntaments beneficiaris i iniciar la redacció del projecte ara mateix ja en gener poder licitar aquest estudi eh, informatiu que va ser l'inici de tota una tramitació. Clar, eh, un tramvia és una infraestructura molt complexa i necessita d'una tramitació òptima i en aquest cas necessita d'un estudi informatiu que va ser la primera eh, IT, no? una primera fita que ens va transitar per ja aquestes relacions de projecte bàsic, relacions de projecte constructiu, però va ser fonamental per continuar treballant, amb els propis ajuntaments, que van a ser beneficiaris d'Issa traçat d'Issa Tren Tram. Uns terminis que precisament avui a ratificava el propi president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Més de 10.000 compres realitzades a Gandia durant l'any 2022 s'han beneficiat dels descomptes en els aparcaments públics posats en marxa per l'Ajuntament de Gandia. Aquest és el balanç que han realitzat des del consistori dels descomptes d'aparcament gratuït per a totes les persones que realitzen una compra en algun dels comerços adherits a aquesta mesura. Els descomptes es poden realitzar a través de l'aplicació mòbil del pàrquing o també amb les targetes que entreguen alguns comerços. En total han sigut 10.000 839 les compres que es van realitzar en 2022 que es van poder beneficiar d'aquesta mesura, que tracta de facilitar l'aparcament als clients dels comerços de la ciutat. En definitiva, 39.350 hores d'aparcament subvencionades per l'ajuntament de Gandia. i a més han augmentat també el nombre de comerços adherits fins al 127. El president dels comerciants de Gandia Pedro Izquierdo comentava els beneficis d'aquesta iniciativa. Des que inició este projecte, pues... ...se han convertido, se han adecuado los parking ...a unos parking de calidad... ...y aparte de esa calidad pues los convenios... ...que estamos firmando, está firmando estamos firmando nosotros con ellos... ...de, de en cuanto a horarios, de en cuanto a móviles... ...de en cuanto a app's... ...nosotros tenemos la... ...estamos muy tranquilos en cuanto a lo que es el parking ¿no?... ...porque para nosotros es muy importante tanto el parking como la accesibilidad, ¿no? Y entendemos que en estos momentos disfrutamos de una accesibilidad y unos parquines de, de calidad y adecuados para lo que es nuestra actividad, ¿no? A que es descontes que al sumarles da 10 1.000 horas subvencionadas a través del ayuntamiento o la asociación de comerciantes de la República Argentina en el aparcamiento de la zona en Caracas no siga de gestión pública. Y hablando de aparcamientos. L'edit responsable dels pàrquings, Salvador Gregori, comentava que després que l'Ajuntament hagi adquirit el pàrquing de les ànimes, s'habilitarà perquè, junt a la campa situada al costat del col·legi Gregori Mayans, es convertisca en un dels aparcaments addicionals a la zona de baixes emissions. Ara que passés una parcel·la única, eren dos parcel·les. La, la més propera a lo que era el pont era de l'Ajuntament i la que fitava en el carril bici o sigui, tu ara imaginem, dius, on està el Linde? Però sí, cartogràficament sí que estava el Linde. Anem a veure, i pensem que tota aquesta zona és una zona d'expansió de la zona dotacional de Gandia. Per què? Doncs molt senzill, en un any hem de posar les zones de baixes emissions i en algun lloc els aparcaments dissuasoris, que és una condició necessària per a la zona de baixes emissions, aparcaments dissuasoris i gratuïts, que nosaltres volem fer-los gratuïts, doncs pues, hem d'estar en algun lloc. Estem a dos mesos justos per a les fallers, per la qual cosa l'agenda del col·lectiu fallera Gandia és cada vegada més frenètica. El divendres es presentava el foc i flama. En aquesta edició, a més del reportatge a les falleres majors, en guany en el Palau Ducal, així com fotos de la cort i reines i presidents de les 23 comissions, s'ha fet un homenatge a diferents llocs emblemàtics de Gandia. Així ho explicava el secretari de la Federació de Fallers, Òscar Morant. Alguns dels elements patrimonials més representatius de la nostra ciutat. La cova del Parpalló, el castell de Bairén, el Museu Arqueològic Municipal, el Maga, eh, la Torre dels Pares el, i el Moravit. Són uns espais eh, molt especials que tenim a la nostra ciutat. És un patrimoni material que tenim a la nostra ciutat amb una immensa riquesa tant cultural com històrica i que moltíssima gent no coneix. I el dissabte coneixíem també qui serà el xiquet batejat en guany el primer dia de falles. Es tracta de Pablo Martínez Climent, va néixer divendres passat i és fill d'Alba Climent i Nicolás Martínez, de la Falla del Mercat. La tradició fallera li arriba per la seua mare. Alba ha segut, entre altres càrrecs, regna de la Falla, delegada artística i va ser membre de l'acord de la fallera major Maria Bernabéu. Enhorabona a la família! Venim d'un cada setmana carregat d'activitats de tota mena a la comarca, Hola. entre elles la nova edició dels tradicionals porrats, que se celebraven tant a Oliva com en Beniopa, amb una notable presència de públic. Oliva superava el seu propi rècord i ja tenia en la jornada del dissabte ni més ni menys que 4.500 racions del menjar popular, amb una caldera més per a repartir entre els assistents, amb el que s'arribava a les 32 calderes de Sant Antoni. I no va sobrar gens de menjar, com ha assenyalat a Telsafor la regidora de festes, Yolanda Navarro. La responsable de Compromís es felicitava per l'èxit de l'esdeveniment, que va estar acompanyat pel bon temps. Els figurants, caracteritzats d'època, donaven la nota de color al porra d'oliva. De fet, Navarro avançava que en un futur es podria ampliar la proposta incloent cotxes de principi de segle XX. També el president de la Junta de Distrito de Beniopa, Nacho Arnau, ha valorat l'edició d'este any del porra d'esta barriada. El socialista s'ha mostrat satisfet tant per la participació de les diferents entitats com pels milers de persones que s'acostaven a conèixer la proposta prevista en el porra de Beniopo. Després de tres mesos d'impagament per part de la direcció esportiva i econòmica del Club de Futbol Gandia, el planter i el cos tècnic del conjunt blanc i blau han emès un comunicat en la sala de premsa del Guillermo Lagüe denunciant esta situació. Comunicat que ha llegit un dels capitans, Mauro Melo, recolzat per tots els jugadors i el cos tècnic i on han estat també Javi Berenguer ja exfutbolista del Club de Futbol Gandia i que ha sigut el primer en abandonar el club per impagament i Luis San Julián, exjugador blanc i blau i membre de AFE de l'Associació de Futbolistes Espanyols. Este és el comunicat dels jugadors i el cos tècnic del Club de Futbol Gandia. Els futbolistes de la primera plantilla del Club de Futbol Gandia queremos denunciar mediante aquest comunicado la gravíssima situació que estem viviendo durant esta temporada. En primer lugar, Queremos poner de manifiesto que tanto los futbolistas como los integrantes del cuerpo técnico llevamos sin cobrar nuestros salarios desde el pasado mes de octubre. Tres meses sin percibir lo estipulado en nuestros contratos, lo que está repercutiendo en nuestra vida cotidiana y también en la de nuestras familias. Tanto futbolistas como técnicos nos sentimos decepcionados y totalmente engañados por el club, con promesas que jamás se han cumplido. Todo ello sumado a una serie de irregularidades nos obliga a hacer pública una situación que consideramos inadmisible. Hay compañeros que han jugado sin que sus contratos estuvieran redactados y firmados, algo que consideramos totalmente inadmisible también. Nos sentimos totalmente abandonados por los dirigentes del club, siendo los futbolistas, técnicos y trabajadores del club los que a diario hacemos todo lo posible para que el equipo pueda seguir trabajando y compitiendo con dignidad. Queremos agradecer en este punto la profesionalidad de todos los trabajadores que se esfuerzan a diario para que el club pueda continuar funcionando. Pese a trabajar en estas precarias condiciones, seguiremos trabajando a diario con total profesionalidad, por respeto a la historia y el buen nombre del club de fútbol Gandía, también, también por una ejemplar afición que en todo momento ha estado a nuestro lado. Por último, agradecemos el constante respaldo y trabajo de la Asociación de Futbolistas Españoles confiando que a la mayor brevedad posible se resuelva nuestra situación.